Sí. Bé, bona tarda a tothom. Uh, reprenem, reprenem la jornada d'aquest matí. Ara ja a punt d'escoltar de, els, els principals resultats d'aquest projecte que hem anat anomenant tantes vegades aquest matí. Uh, L'estructura de la jornada per la tarda Primer hi haurà aquesta intervenció per part de la doctora Elena de Boton per explicar-nos els principals resultats d'aquest projecte i a continuació hi haurà dues taules rodones. Una primera amb experiències d'intervenció sobre diàleg interreligiós en l'àmbit comunitari, d'acció comunitària, amb cinc experiències diferents. I després la segona i darrera taula rodona amb la intervenció de dues de les escoles on s'ha eh, intervingut i s'ha fet eh, el projecte que, que presenta ara l'Elena. Uh, sense més dilació i agrair-vos també la, la vostra puntualitat, passo a presentar-vos a uh, la doctora Elena de Boton, que és professora del Departament de Teoria Sociològica, Filosofia del Dret i Metodologia de les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona. Um, és directora del projecte Laïcitat Multicultural, uh, aquest projecte que presentem avui, i a més és investigadora de projectes de recerca europeus i estatals que estan aconseguint tenir un alt impacte social i polític i que estan contribuint a superar desigualtats socials i educatives. És membre del grup de recerca consolidat en gènere, identitat i societat i també del grup de diàleg interreligiós del Centre de Recerca CREA de la Universitat de Barcelona. A més a més, a nosaltres ens fa especial il·lusió perquè és membre del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya, un òrgan que assessora sobre el tema del fet religiós al Govern de la Generalitat. Doncs bé, Elena, com vulguis, estem esperant aquests aquests resultats. Molt bé, moltes gràcies. Una bueno, bona tarda, una hora difícil ara després de de dinar. Eh, però ja veureu que els resultats que han en que hem estat parlant al llarg del matí, no? hem generat expectativa, ja veureu que, que són, són interessants eh, uh, de, de qüestions que ens resolen preguntes que, que teníem al matí. Mm? Llavors, sí que vull reprendre uh, un primer debat que, que ha quedat no? amb, amb, amb la Tatiana eh, uh, Santos quan ens explicava, i és el que origina aquest projecte és, davant de tota aquesta diversitat existent, pluralitat específicament religiosa, eh, cada cop creixent, eh, la pregunta és, que posàvem aquí en blau, és si podem viure junts i juntes. No? Eh, persones que són molt diferents i que cada cop serem més diferents entre, entre nosaltres. No? Evidentment no podem amagar que existeix un prejudici, com, com dèiem, esmentàvem aquest matí, i per tant, el repte és com gestionem aquesta diferència, que requereix, doncs, per, per, en primer lloc, combatre aquest prejudici. I aquest prejudici hem de tenir en compte que existeix una, una dimensió emocional del prejudici, eh, racional, perdó, del prejudici. Aquest seria el més fàcil de desmuntar. Un, el, quan hi ha un tòpic i pots aportar dades i el pots desmuntar. Però hi ha un aspecte més rellevant del prejudici, que és l'emocional no? és a dir, allò que hem après des de, des de ben petits no? eh, que forma conforma no? El nostre, dins del nostre inconscient i que per tant ens aixeca a eh, diferents sentiments mm? i aquest és el més difícil de, de desfer mm? per això és important que quan parlem de desfer prejudicis estiguem parlant d'aquestes dues dimensions i per tant aquí és el que estàvem plantejant que l'educació pot jugar un paper molt rellevant per incidir en aquestes dues dimensions. Només, eh, breument, només, per recordar-li i, i, i veure la, la dificultat de desfer no? Aquest, i desactivar un, un prejudici. No? En primer lloc, que al matí també es parlava no? si existia antisemitisme o no, per exemple. No? Eh, vèiem que, doncs, per exemple, a eh, Uh, el prejudici doncs no li cal estar en presència directa del grup d'Iana, d'acord? No el necessita, de fet um, analitzant el tema, per exemple, d'antisemitisme només un breu apunt uh, agafem una obra literària com la de Shakespeare, eh, el Mercader de Venècia, el, la figura del Mercader potser alguns haureu, uh, recordareu aquesta obra el Mercader és un, és un jueu eh, Shakespeare no vull entrar en polèmica si Shakespeare era antisemita o simplement volia visibilitzar un un antisemitisme que existia, eh? hi és un debat dins de la literatura ben ampli i ben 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 ric. Però en tot cas, uh, Shakespeare va ser, va saber detallar molt bé uh, aquest tòpic i aquest prejudici sobre el sobre el jueu. El els, els el públic que va llegir aquesta obra, que veia l'obra de teatre, de seguida va identificar aquest aquest jueu malgrat a la societat britànica feia dos segles que no existien jueus sí? o com a mínim no de forma visible d'acord? Malgrat això la població va saber identificar-ho, per tant és un exemple simplement de que el prejudici no necessita estar en contacte amb el, amb el grup Diana eh, de fet els prejudicis perviuen durant segles i, i, i no? i en alguns més d'un mil·lenni eh, l'únic que va canviant és la manifestació d'acord? Eh, ah, per exemple, en relació a la islamofòbia, actualment, clar, a l'època mitjaval doncs, parlàvem d'heretges, infidels, etc. Actualment, si, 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 el prejudici cap a, cap a la comunitat musulmana no pot ser adreçada com a heretges o infidels, perquè tampoc aixecaria massa, no arrossegaria massa. Què parlem avui? Població que no s'integra, població que és terrorista, població, etc etc etc. Això ja els coneixem, no cal que els repetim. Però fixeu-vos que el prejudici ja existia, l'únic que hem canviat és la manifestació de com l'expressem eh, llavors la qüestió és, si ja existia què el fa despertar en determinats moments aquest prejudici com és que eh, a vegades el tenim hivernant en, en, una ciutat, en un estat de letàrgia que podríem dir, i què el fa despertar eh, i passar a, a manifestar-lo en actes de segregació exclusió, discriminació, etc aquí es posava doncs, eh, la fotografia d'un bueno, exemple aquí, al contrari, no de prejudici, sinó de, de, de convivència i de diàleg interreligiós, com va ser eh, arrel, arrel d'uns atentats com eh, precisament la comunitat musulmana va liderar doncs, encerclar la sinagoga de, de, de Noruega, d'Oslo, eh, en senyal de, eh, de respecte, d'integració, de diàleg interreligiós. No? I per desvincular-se, evidentment, que dins de totes les comunitats doncs, hi ha una enorme diversitat eh, de, de formes de fer. Que no podem categoritzar a un col·lectiu amb, amb un comportament determinat perquè això justament és el, el prejudici o el, o el rebuig. Eh? Simplement un previ, per tant, d'això era eh, és per això que estàvem plantejant en aquest projecte que l'educació doncs, pot ser una important eina per desactivar aquest prejudici i, una, i aquest prejudici pot desactivar-se en part gràcies a afavorir un diàleg interreligiós, entre els membres d'una comunitat educativa. Entesa en sentit ampli. quan nosaltres hem treballat la comunitat educativa en, en, el, en el projecte com, com en altres projectes, l'entenem no només professorat i eh, alumnat, sinó que eh, en aquesta comunitat educativa estem incorporant també doncs, el que podria ser familiars, altres professionals, administració, etc etc. És a dir, tots aquells que estan intervenint en aquest procés d'aprenentatge d'un participant, ja pot ser una persona menor d'edat o, o un adult. Mm? Uh, com, com presentava el Tatiana Santos, um, vam, amb, clar, amb un projecte d'un any, doncs a, ens agradaria també, doncs, quan comences una cosa tan engrescadora, tens ganes de fer moltes, moltes coses, però evidentment s'ha de ser realista, amb la qual cosa, doncs, vam haver de triar només dos, dos casos, n'haguéssim fet més. Eh, les característiques d'aquests centres, jo no només els criteris, que això ja ho, ja ha explicat a la, a la Tatiana Santos, sinó les característiques que al final eh, que tenen aquests dos centres, a, semblants, és que es tracta de centres amb una gran diversitat eh, ètnica, eh, cultural, religiosa, lingüística, etc. Mm? En els dos centres hi ha una gran participació de la comunitat molt activa i quan diem participació es refereix a tots els àmbits de, de, del centre educatiu, mm? en, en la gestió, en els processos d'aprenentatge, etc etc. Sí que un criteri de, de selecció, com, com bé comentava la Tatiana, era eh, que existís doncs, a convivència i resultats acadèmics. És a dir, havent-hi tanta diversitat, eh, al mateix temps hi ha convivència. Llavors, justament dos, aquests dos elements originaven el poder analitzar i què ho fa possible, que havent-hi tanta diversitat, hi hagi també convivència. Mm? En tots dos centres ens trobem que implementen el, el que es manté com a actuacions educatives d'èxit. En tots dos centres. Eh, el, el això procedeix d'un previ, al marc d'un altre projecte de recerca de gran rellevància científica, com és aquest projecte Included, és un projecte actualment que està eh, acabat, era de cinc anys, està, està acabat, eh, que va analitzar durant aquests cinc anys a nivell internacional i específicament estudis de casos a Europa, eh, aquelles, aquelles eh, pràctiques educatives que estaven funcionant i aquelles que estaven generant fracàs escolar. D'acord? No, entro, no, no entrarem perquè no és l'objectiu del, del projecte, però sí que en, ens basem no, del, del treball ja realitzat prèviament per aquest projecte del, del sisè programa marc europeu, que és de gran prestigi eh, científic. Mm? Per exemple, quan us eh, comentàvem que és, eh, té, té resultats aquests, aquestes escoles, aquests centres educatius, una de persones adultes i l'altra d'infantil primària, tenen resultats acadèmics d'èxit, hi ha una dada eh, que, per exemple, aquí referent a l'escola d'infantil primària, que podeu observar com a l'inici de no aplicar actuacions d'èxit, doncs a, en vermell indica tot el fracàs escolar que hi ha, en aquest cas en, en l'adquisició de la competència eh, lectoescriptora, i com cinc anys només més tard d'implementar aquestes actuacions d'èxit, només cinc anys, en la mateixa competència observem que el 85% del, de l'alumnat assoleix les competències. Amb això estem parlant d'èxit, perquè a vegades s'ha generat debat de què, què voleu referir amb èxit educatiu o no. Estem referint a assolir tot l'alumnat, independentment del grup cultural, ètnic, religiós, classe social, etc., que, que, procedeixi, que assoleixi les, les competències. Mm? Uh, bons resultats acadèmics ens genera, té un impacte després en, en la mateixa convivència, eh? ja, ja anirem veient. I volia agafar, començar <coughs> amb, <coughs> perdoneu, amb una cita d'una professora d'aquesta um, escola d'infantil primària. Assenyalo algunes, algunes parts. Diu, a um, vida que es passa de la situació d'invisibilitat a més complicitat, provoca que les persones que estaven liderant vegin que hi ha persones de, per exemple, la religió musulmana, que també són dones, que també són mares, que també tenen ganes de millorar l'escola i que tenen coses en comú, mm? que és jo vull la millor escola, jo vull que el meu fill tingui la màxima educació, etc. És a dir, trobem que quan generem ja aquests espais d'interacció, mica en mica les diferències es converteixen en una font de riquesa per entrar en aquest diàleg mm? igualitari i de per compartir elements en comú. Anem a veure en què consisteix. Això només era el, el, el previ. Mm? La primera pregunta que ens podem fer és: la simple existència de, de diversitat en el mateix espai garanteix la, conviv la convivència o l'aprenentatge? Evidentment no. ja hem vist molts espais amb molta diversitat on hi ha conflicte. Mm? Eh, per tant, què és el que permet que hi hagi eh, aquest diàleg interreligiós? Mm? i eh, si aquest diàleg interreligiós i aquesta convivència pot ser transferible a altres centres. Mm? Per tant, vam estar veient d'aquest doncs, projecte que us eh, anunciava abans, aquest projecte eh, eh, vam veure les actuacions que va identificar, aquestes actuacions educatives d'èxit que va identificar, eh, uh, volíem veure quin impacte tenien aquestes, aquestes actuacions, o algunes d'elles, en afavorir el diàleg interreligiós i desactivar el, el prejudici. Mm? De nou, re, recull un, eh, uh, alguns aspectes que, que el doctor Fletx ens comentava també a la, a la ponència, mm? que era que aquestes actuacions estan basades en evidències científiques. I a les basades en evidències científiques aporten i asseguren o garanteixen resultats acadèmics i de, i de convivència. Però és perquè estan basades en, en evidències científiques. Allò que funciona s'implementa i allò que funciona a tot arreu. El doctor Fletcher ha insistit també en, en fent el paral·lelisme en, en, en medicina, no? quan ha fet el paral·lelisme de si anéssim no, a, a un metge que, ens, que ens digués que ha consultat el diari, la tele, etc., per guarir-nos, doncs a, desconfiaríem. No? El mateix ens passa amb, amb educació. Necessitem que algú eh, no, que, en, que ens proposi una actuació d'èxit no es basi en el que ha sentit, que li han dit que funciona, sinó que realment certifiqui que allò funciona. Per tant, evidències. Vale. Com, com hem orientat aquest, aquest anàlisi? Aquest anàlisi eh, ha identificat, com també bé, bé deia eh, Tatiana Santos, eh, ha volgut identificar per, un, per una banda doncs, barreres, tota aquesta dimensió exclusora de, del, de, del racisme i la discriminació, i per altra banda una dimensió transformadora en quant a oportunitats que es generen en aquests espais pel diàleg interreligiós. Mm? Dins de les oportunitats doncs, a, a, hem identificat, per una part, orientacions i condicions que afavoreixen aquest diàleg interreligiós i després, un cop es dona aquest diàleg interreligiós, detectar, identificar quin impacte o algun dels impactes que ha generat aquest, aquest diàleg. Per tant, anem a veure, no? seguim una miqueta aquesta, aquesta línia. De barreres no, no me'n detindré molt, eh, fonamentalment perquè com que els dos casos seleccionats estan fent referència justament a, a casos d'èxit, no? ens trobem que moltes de les persones entrevistades, que han participat en grups de discussió, que han fet observacions, etc etc, que ens han en, doncs, ha dedicat un temps, um, quan ens parlaven de barreres, normalment feien referència a aquelles barreres que s'havien trobat en altres espais educatius. Um, I que a l'arribar en aquests centres Uh, amb actuacions d'èxit doncs, uh, podíem fer la comparativa no? I, i observar um, doncs, eh, uh, la diferència. No? Per tant, només destaco doncs, tres idees que sí que insistia molt i que més enllaça amb el que eh, uh, la Tatiana ens ha, ens ha plantejat aquest matí de la literatura científica a nivell internacional. Per un costat, doncs, eh, uh, fent referència a que el, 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 existeix eh, per aquelles persones que són creients o practicants d'una tradició religiosa, doncs eh, manifestaven que a vegades sentien incomoditat per expressar aquesta identitat religiosa, eh? quan no hi ha relacions igualitàries. Eh? I això eh, es manifesta doncs, des de persones eh, catòliques, que estan plantejant de que en segons quins espais dir que una persona és catòlica doncs està molt mal vist i, i per tant hi ha gent que se n'ha d'amagar hm? així com també població musulmana, etc. Hm? Eh, per altra banda també plantejaven el, la falta de reconeixement en alguns espais educatius d'aquestes minories, d'aquestes tradicions religioses perquè no hi ha voluntat d'entesa. Algunes eren coses, qüestions ben senzilles, senzilles que molts centres educatius han, resolt, com podria ser un menú escolar, per exemple, per posar un cas ben, ben senzill de, de resoldre. Eh, I algunes minories ens doncs, assenyalaven que qüestions tan senzilles doncs, quedaven sense, sense resoldre. I l'altra, doncs, a tot l'assetjament i que existeix alguns col·lectius no? per ser d'alguna minoria religiosa. Això quan, quan barreres són els elements que més eh, es repetien. Mm? Anem a veure, per tant, d'oportunitats per a aquest diàleg interreligiós. Eh, sí que destacar, doncs, per exemple, que molts d'ells parlaven de la necessitat de... Eh, aquest diàleg interreligiós eh, permetia, eh, o era gràcies, no, a crear llaços d'amistat. Mm? És a dir, l'aspecte la, de l'amistat és, un, és un resultat molt, que, ens han visibilitzat molt, molt clarament. I el poder construir confiança. llavors, la següent pregunta és com generem aquests, aquests vincles d'amistat. Eh, els participants dels dos centres destaquen... Eh, algunes actuacions que els hi ha permès doncs, crear aquests lligams d'amistat i, i, i reflexionar sobre els prejudicis que totes les persones podem tenir. No? I en aquest cas eh, estaven han subratllat específicament doncs, dues actuacions d'elles, de, que són les tertúlies literàries dialògiques i els grups interactius. Mm? Amb dues eh, funcionen amb un en principi que també el doctor Fetge parlava al, al, matí, que és eh, la base és el diàleg, el diàleg igualitari. Mm? Això és l'element més important en, aquests, en aquestes eh, dues actuacions. Mm? I aquestes actuacions i aquestes condicions que ara veurem ha permès eh, reflexionar sobre les emocions, que és el que dèiem que era una de, la part, una de les parts d'aquest prejudici, d'aquest racisme. Eh, Fixeu-vos, eh, per tant, interaccions transformadores, transformadores, no? aquestes amistats no? que, que es van creant i, i desitjades. Mm? eh, fent referència, doncs, per exemple, a les tertúlies, tant d'adults tan com, de, com de menors, diu, fixeu-vos, no? doncs, eh, cal que digui, eh, algunes idees, no? la primera, d'una mare, que diu, no pensem igual, eh, però i què? No? Eh, diu, el més, salto, eh? el més important és el respecte i a qui n'hi ha. M'escolten mm? i jo escolto amb elles, d'acord? Eh, un altre, que sí que és un nen de, de 10 anys, no? diu que les tertúlies parles no? i quan surts doncs, has generat, tens una reflexió dins, uh, dins teu i acabes parlant amb aquell company que doncs, potser havies tingut un malentès, un, no? estaves enfadat, etc. D'acord? Eh, el de següent, igual, ens diu, si algú té un problema, si som companys i amics de veritat, i aquí parla molt sovint d'amistat de veritat, no riem, és a dir, som solidaris, sí? generem un marc de confiança. Hm? de nou veieu que tots estan fent referència al diàleg, a poder parlar, sí? a poder compartir el respecte. Per tant, eh, el primer, la primera orientació per a aquest diàleg interreligiós eh, és, que, és, és que aquest diàleg estigui basat en, en aquestes, aquesta, aquests principis d'igualtat, aquesta pretensió de voler arribar a una entesa, a una, a una comprensió mútua. Eh en aquesta la cita, no la llegiré perquè no ens donarà temps a veure-ho tot, però diu, primer, el primer contacte, quan no coneixes algú, doncs pot ser els tòpics, ve el prejudici, no? que com ja diu la paraula és un prejudici, no? un judici previ al coneixement, primer ve els tòpics i quan parles en primera persona és quan comencem a desfer-los. No? Però per, per desfer-los i per poder parlar, i que tothom se senti còmode per parlar, ha d'haver aquest principi d'igualtat. No? Eh, aquí una altra cita d'una altra nena fent referència doncs, a lectures que han fet d'aquestes tertúlies literàries, dialògiques, no? quan han llegit eh, doncs el Lazarillo, el Don Quijote, l'Odissea, etc. No? Eh, I surten d'abans que aquí posàvem en tota religió. No? Aquest, és una escola, en aquest cas, amb molta diversitat de religions. Hi ha comunitats musulmana, hi ha l'ortodoxa, hi ha cristiana, hi ha catòlica, perdó, testimonis de Jehovà, etc eh, etc. És a dir, hi ha una, una gran diversitat, eh? inclús intra les pròpies religions. Eh? Ah, I diu, no és necessari arribar a un acord, l'important és que eh, ens, eh, ens respectem i ens escoltem. L'altre aspecte eh, és que s'ha de crear o es crea no? una, una creació de sentit en aquests espais d'interacció. Um, ha de tenir un sentit les persones de per què participen en aquests centres educatius, en aquests espais uh, d'aprenentatge. Eh, I aquesta creació de sentit molt sovint apareix quan els propis subjectes, no? els propis participants i la comunitat, agents de la comunitat educativa poden participar eh, d'igual a igual i en aquest sentit us posava doncs, a, de poder prendre decisions. Mm? Què ens passa normalment amb un centre educatiu? Qui pren normalment les, les decisions més rellevants si pensem en un centre educatiu? Normalment els professionals de l'educació, sí, professorat o altres professionals. Eh, si aquesta presa de decisió d'aquests professionals d'educació és compartida no substituïda, eh, sinó compartida per altres membres de la, de la comunitat educativa, mmm, hm, famílies, eh, alumnat, eh, administració, altres professionals, etc., eh, pot generar molta creació de sentit, perquè aconseguim doncs, desfer eh, algunes confusions, eh, podem ser sensibles a la diversitat, que moltes vegades, no per mala intenció de molts professionals, sinó que no ho podem conèixer de tot, de tot el món com bé també dèiem al matí, la qualitat, eh, la diversitat, perdó, garanteix la qualitat eh, d'aprenentatge, d'acord? És a dir, quan també més diversitat existeixi mm, en la presa de decisions, doncs més ajustada serà la, les respostes que puguem donar, evidentment. Eh? És molt lògic, però el que ens passa és que en molts espais, eh, no només d'educació, sinó en molts espais, no ens trobem la, la, la aquesta representació d'aquesta diversitat. Eh? I fixeu-vos que aquí, en el cas de, de l'escola d'adults de, de la Bernada de Sant Martí, doncs de, plantejaven aquesta situació. És el mateix, té, la, té el mateix valor aquella persona que porta 37 anys que aquell que acaba d'arribar en, en, en la presa de decisions. L'important serà eh, no l'estatus que tingui, o el poder, o la veterania, etc, sinó l'argument que ens estigui donant. Si l'argument, encara que faci un mes que hagi arribat és prou sòlid i prou argumentat, doncs eh, és, és prou motiu per, per tenir-lo en compte. Però hem de donar espai i cabuda perquè, perquè es produeixin aquestes interaccions. Mm? Eh, o, per exemple, el que també crea sentit, i això plantegen també molts, molts, eh, moltes persones entrevistades, és que aquests centres educatí, educatius siguin segurs i lliures de violència. Violència d'iguals, violència de gènere, etc etc. Mm? Violència de eh, racista, etc. Mm? Eh, I en aquest cas, a l'escola doncs, a, a, a elaboren tot un procés de, de entren en un procés d'elaboració de, de norma consensuada entre tots els membres de la comunitat per tal de doncs, a, a reduir i evitar el, els insults, situacions de bullying, d'assetjament, etc. Mm? I aquell que el trenca, doncs també la comunitat sencera reacciona, aquell que trenca la, la norma establerta. Altre, un altre element, Aquesta, aquest principi d'igualtat de les diferències. Mm? Eh, són centres on no hi ha grups culturals o tradicions religioses més legitimades que altres per construir el coneixement. En aquest sentit, aquest currículum hegemònic que, per exemple, la literatura científica ens estava eh, identificant com un problema eh, amb, per, per, mm, per visibilitzar i, i integrar a les minories culturals en els centres educatius. En aquest sentit estem plantejant de que si hi ha un principi d'igualtat de diferències, eh, aquest coneixement eh, el faig més heterogènic. Mm? I això crea un sentiment de pertinença molt fort, de formar part d'aquella comunitat educativa. No és que algú em diu què haig de fer, sinó que jo estic participant en, en, en allò que vull dins dels centres educatius. Per exemple, aquí doncs, feien referència doncs, a convidar a, davant d'una preocupació que hi havia de, de les famílies, van convidar famílies musulmanes i si no musulmanes, van convidar el president d'una associació islàmica doncs, a, a poder parlar. Eh, L'altre és solidaritzar, solidaritat, perdó. Eh, en definitiva, és empatitzar amb la situació de l'altre i, i ajudar-lo. Eh? I, per tant, té un gran potencial de transformació. Eh? Eh, gràcies. Eh, no, ens, no ens temps de llegir, es podeu, es podeu anar, anar, veient, eh? però fixeu-vos com parlen d'amistat entre diferents grups i gràcies a aquesta diversitat eh, permet aprendre, aprendre junts. Mm? Sí que vull destacar la segona en relació perquè té un efecte molt directe amb els resultats acadèmics. No? Aquí ens parla dels grups interactius i, i fixeu-vos que diu eh, uh, tens un nen gitant amb un, amb un marroquí o un senegalès amb un romanès que s'estan ajudant per acabar i fer bé la, la tasca. Després al pati o fora del barri pensen aquest m'ajuda a classe, no m'he de barallar amb ell. No? És a dir, com aquesta relació entre la, la dimensió instrumental de l'aprenentatge i aquesta dimensió emocional de, de l'educació doncs es van entrellaçant i s'alimenten una, una a l'altra. Eh, mm? el mateix, eh, en relació a aquesta, aquesta, es continua aquest fil de, de, de resultats acadèmics, no? quan a més diversitat hi hagi, doncs més qualitat educativa eh, obtenim. Mm? I aquesta diversitat la podem obtenir a través de de grups heterogenis, com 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 fa menció els grups aquests grups interactius, grups heterogenis, de cultures, de religions, de nivells educatius, etc, etc. Eh, així com doncs de de referents adults que entren dins de la comunitat. Ja els referents adults ja no ja no només és, eh, tot i que és molt important a aquest equip de professorat, sinó que també s'incorporen altres referents adults de la, aquesta comunitat educativa més, més àmplia. I això permet eh, doncs, a, a donar diferents graus d'importància en, aquesta, en aquesta diversitat. Eh, quin és l'impacte? I així ja si anem així concloent per seguir en temps com portem tota la jornada. Doncs, eh, per un costat, aquesta desactivació del, del prejudici, eh, i aquí per exemple doncs per exemple ens havia un, una frase, sí que vull llegir-la no? que eh, subratllant la part negreta que diu trobes que un nen gitano diu alguna cosa i un nen eh, musulmà dona que pensa igual que ell eh? i que fins i tot hi ha musulmans que no pensen com ell eh? com el musulmà això fa que vegin que tenen moltes coses en comú, malgrat ser diferents. Eh? És a dir, a través d'aquest diàleg, eh, uns van aprenent de, dels altres, eh, i anant més enllà d'aquests obstacles o prejudicis. Mm? Eh, augmenta aquesta qualitat eh, educativa i resultats acadèmics i també hi ha aprenentatges sobre les religions. D'acord? Ja no cal fer un dia de la interculturalitat o dels drets humans perquè en aquesta situació, en aquest context, cada dia estem fent el dia de la interculturalitat, dels drets humans, etc etcètera, etcètera, eh? per dir-ho així ràpid. Mm? Eh, és a dir, comença a haver un aprenentatge sobre eh, si jo no soc musulmà, eh, musulmana, aprenc sobre el que és musulmà i a l'invers aprenen de mi. Mm? Eh, reconeixement. Mm? Eh, en aquests centres educatius eh, trobem que el que hi ha no és només un reconeixement, una tolerància, etc, sinó que el que hi ha és una normalització d'aquest fet religiós. D'acord? Eh, ja no és només una, una qüestió de folklore, de celebrar doncs, la festa d'aquest grup cultural en concret, no? que està molt bé, però que això no és el reconeixement cultural, sinó que el reconeixement cultural ha d'anar molt més allà, en el sentit de dignificar els diferents grups que existeixen i normalitzar-ho. Eh, algunes línies de futur que ens hem trobat Sí? No, no podem entrar en tot, eh? només hem destacat algunes idees. Seguirem fent feina per, per poder eh, retornar tot el treball que ha sortit en aquest, en aquest projecte, però algunes línies de, de futur que se'ns queda obertes, que no estaven previstes al projecte, però que mereixen certa atenció. No? Un és aquest diàleg, fins ara el projecte estava previst no? de treballar el diàleg interreligiós, i el que ens trobem i que, el, que el, els diferents participants el projecte ens, ens ha assenyalat el diàleg intrareligiós, dins de les pròpies tradicions religioses. Hi ha diversitat, evidentment, eh, dins de, tota, dins de tot, el grup, tot grup cultural o religiós existeix diversitat. Eh? i, i està poc treballat com fem aquest diàleg intrareligiós dins de les pròpies comunitats. Està molt poc treballat. I en aquest cas, doncs sí que ens han fet esment d'alguns obstacles, algunes dificultats que algun alumnat, eh, algun participant o professorat s'hi troba. En aquest cas agafava el cas d'una nena, eh, ella musulmana, doncs, que plantejava les diferències eh, en, en, dins de la seva pròpia tradició religiosa diferents d'opcions que, que es prenen en quant eh, comportament de, de vida i tensions que això pot generar, d'acord? I que ella, aquí la cita és molt més llarga, les, ella em plantejava de, que es fora bo de poder doncs, generar aquest diàleg no? obert sobre, sobre l'intra religiós. L'altra, eh, plantejaven és la dona a les religions. Sí? Eh, quin és el paper que ha de tenir i aquí en, en tomàvem també en un debat que ha sortit al, al, matí sobre el tema del feminisme eh, dins les pròpies religions i aquí posava feminisme dialògic per tota una eh, línia no? Eh, liderada per Lídia Puigbert sobre el feminisme dialògic de donar cabida, cabuda perdó, a, eh, a, a diferents eh, formes de, de ser dona però que totes poden compartir el mateix principi de igual, principis d'igualtat i de reconeixement, etc. Per concloure, per tant, veiem que en l'organització d'aquests espais educatius eh, els principis de, destacarien principis m, com el d'igualtat en tots els espais del centre, els d'aprenentatge, els de presa de decisió, per exemple, eh, a s'anar afavorint doncs, a aquest diàleg, la confiança, l'aprenentatge mutu, el treball conjunt entre persones de diverses tradicions, no? i l'impacte immediat és la creació d'amistat. I això és el que permet debilitar eh, aquesta, aquesta dimensió emocional del prejudici, que és el que començàvem a, a la, la sessió. Eh, i finalment acabo amb una cita no? d'un participant que deia és es que em dona igual si és pakistanès o no, o que siguin d'altres països. L'important és que són els meus amics. Sí? això sintetitza bastant el que, una miqueta el, el treball que hem anat trobant. Crec que... Molt bé, gràcies, Lena, pel resum tan acotat al temps com tot. Uh, bé, de la, de la pregunta inicial que ens ha plantejat l'Helena de podem viure junts i juntes, no? hem anat relatant uh, que té molta importància el projecte inclut, inclut de, de la Unió Europea, d'on han tret ja uh, plantejament inicial per identificar bones pràctiques i després s'ha centrat sobretot a identificar uh, barreres i oportunitats que afavoreixen el diàleg interreligiós a l'entorn educatiu i aspectes que ha destacat, sobretot el diàleg igualitari, eh, la reflexió de les emocions, que penso que també és molt interessant en l'àmbit educatiu, la creació de sentit, la igualtat de les diferències, la solidaritat. Eh, coses importants també que ha destacat és l'impacte que tenen aquestes, aquestes accions eh, per poder valorar efectivament eh, l'eficàcia d'aquests projectes, impacta com la desactivació del prejudici, l'augment de la qualitat i l'adquisició de cultura religiosa i el reconeixement i, sobretot, la normalització del fet religiós en l'àmbit educatiu. I jo crec que també eh, una proposta fantàstica que estableixin ja línies de futur per continuar treballant. Com ens ha comentat, el repte de no només el diàleg interreligiós, sinó el diàleg interreligiós als centres educatius i el paper de la dona eh, a la religió. Eh, aquest projecte que us hem presentat avui forma part, com us deia, de la convocatòria d'ajuts a, la, a la recerca per projectes eh, sobre diversitat religiosa. Aquí teniu en aquest quadre la comparativa de les dues convocatòries. L'any passat vam fer la primera, la de eh, Relic 2014, amb una dotació total de 77.500 euros l'interval de projecte eh, mínim eren 6.000, màxim 10.000, i això ens va possibilitar fer un atorgament per 12 projectes eh, per 6.500 euros cadascú. Són 12 projectes que estan aprovats eh, amb molta diversitat, tant de territori com d'universitats, n'hi ha de públiques i de privades. Aquí teniu la relació un projecte per la Universitat de Lleida, per la Universitat Internacional de Catalunya, per la Pompeu Fabra, per la Universitat de Girona i per la Ramon Llull, dos projectes per la Universitat Rovira i Visili i per l'Autònoma de Barcelona i, finalment, tres projectes per la Universitat de Barcelona, un dels quals és el que avui presentem en aquesta jornada. La convocatòria Relic 2015, que va sortir publicada al primer trimestre d'aquest any, Uh, va, super, va suposar un increment petit, ja, ja sabeu que els pressupostos són, són els que són, però va suposar un increment uh, pressupostari, uh, hi ha una totalitat de 100.000 euros dedicats a aquests projectes, en aquest cas l'interval entre, entre els projectes és entre 7.000 i 10.000 euros i això possibilitarà, perquè estem ara mateix en fase de uh, publicar la resolució definitiva, a donar suport a 14 projectes, en aquest cas passem de 12 a 14, per una quantitat individual de 7.150 euros. Això suposa que si finalment són aquests els que proposem aprovar, tindrem un projecte per la Universitat de Vic, una per la Universitat de Lleida i una per la Rovira i Virgili, dos projectes per la Universitat de Girona, per la Universitat de Barcelona i per la Ramon Llull, i finalment, cinc projectes, en aquest cas la Universitat Autònoma de Barcelona ha presentat cinc eh, projectes que han suposat eh, aquesta proposta d'atorgament. Una de les novetats que hem incorporat amb aquesta convocatòria del 2015 afegint-nos amb tota la trajectòria de dades obertes i de facilitar al màxim la transparència de la gestió a les administracions públiques és possibilitar que els projectes que rebin atorgament i així ho sol·licitin en el moment de la sol·licitud puguin disposar de la base de dades que tenim nosaltres a la Direcció General pel que fa a referència al mapa religiós de Catalunya, aquest mapa que us he comentat abans, um, del qual tenim els centres de culte presents a Catalunya de les diferents confessions religioses, i també uh, la matriu de dades del baròmetre, aquest baròmetre que ha comentat el director general a uh, la seva intervenció, que el que uh, es va realitzar l'any passat i el que busca és, uh, és una enquesta mitjançant entrevistes per detectar quina és la valoració que fa la ciutadania de Catalunya en relació amb el fet religiós. Aquí potser la lletra, espero que, que es pugui llegir. Teniu el detall específic dels 12 projectes que es van aprovar eh, a la primera convocatòria del 2014 dir-vos que n'hi ha, a banda del que presentem avui, dos més que estan relacionats amb l'àmbit educatiu. Us ho dic perquè per el contingut de la, de la jornada pot ser del vostre interès. Um, n'hi ha el primer que està referenciat, que és el de la Universitat de Lleida, la responsable, l'investigadora principal és la Núria Llabot i el que han fet és analitzar mitjançant un qüestionari la diversitat cultural i religiosa als centres educatius de Catalunya de primària. Han fet una enquesta a tots els centres educatius eh, per determinar quines eh, diferents matèries vinculades a la gestió cultural i religiosa als centres educatius. Eh, tots aquests projectes, això no us ho he dit abans, tenen una durada d'un any d'execució. Uh, els del 2014 es van resoldre al setembre del 2014, per tant, havien d'acabar ara al setembre del 2015, però tenen possibilitat de demanar una pròrroga, cosa que han fet pràcticament la totalitat dels projectes, i uh, això suposa que finalitzen el desembre d'aquest any, 2015 en alguns casos, com en el d'avui, podem comptar ja amb alguns primers resultats, però on tindrem realment la totalitat dels resultats d'aquests projectes serà el primer trimestre del 2016, on anirem fent periòdicament diferents presentacions i divulgació, com comentàvem abans, la importància que té de que això no quedi uh, aturat en un lloc, sinó que de debò reverteixi a la societat, que és el que ens interessa a tots. I després hi ha un altre um... Uh, un altre projecte, uh, Relic 2014, vinculat a l'àmbit educatiu, que és el, el de la Universitat de Barcelona també, però des de l'àmbit de les facultats de pedagogia, uh, això ho lidera la investigadora Ruth Vilà, i el que uh, analitzen és la gestió de la diversitat religiosa i cultural a l'educació des del diàleg intercultural i interreligiós les actituds dels futurs agents socioeducatius. En aquest cas, el que han fet és analitzar eh, tota la temàtica de la gestió de la diversitat religiosa en els futurs agents educatius, és a dir, amb els estudis vinculats a pedagogia, a magisteri, eh, el que s'ha fet és eh, analitzar passant també un qüestionari, quines són, eh, doncs els les opinions i els plantejaments que tenen aquests agents davant del fet religiós. Eh, penso que també són tres eh tipus de projectes vinculats a l'àmbit educatiu que donen diferents plantejaments i que poden ser de, del vostre interès. En aquí teniu més més el detall de de les altre, dels altres projectes, hi ha molta diversitat de temàtica també i finalment en aquí el que teniu són les àrees temàtiques sobre les quals es poden presentar projectes, tant en la convocatòria del 2014 com a la de la convocatòria del 2015 hem incorporat com a novetat en aquest cas aquest any al 2015 a la matèria de religió i joves perquè és un dels col·lectius on la Direcció General té un especial interès de treballar i també religió i noves tecnologies, perquè no, no podem tampoc oblidar la importància que tenen eh, les noves tecnologies a la, nostra, a la nostra societat i volem analitzar també quin impacte, quina relació té també amb el fet religiós. Eh, en aquí, en aquest apartat eh, de, del web de fer religiosos, hi ha un apartat específic eh, de recerca, per això sí que no sé com fer-ho, eh, des d'aquí. web. De fer religiosos, teniu aquest apartat específic de recerca on podeu trobar, per una banda, tota la informació de la convocatòria Rèlic 2014. En aquí, eh, avui perquè fem específicament eh, l'explicació del projecte de laïcitat i multiculturalitat, però si no, clicant aquí, teniu el resum de tots els projectes eh, atorgats en el 2014. Aquí teniu la relació i a continuació teniu una fitxa resum de cada projecte, per si teniu algun, algun interès específic sobre aquesta, sobre aquesta matèria. Això és la del 2014 i després la del 2015, que és la que us he comentat ara, que està en procés de resolució. Aquí teniu també tota la, la informació relacionada. Aquí, quan ja estigui resolta, sortirà també tota la informació dels projectes que rebin atorgament pel 2015 l'aposta que té la direcció general en, aquesta, amb aquest àmbit de recerca és continuar treballant per, per, per poder eh, fer generar coneixement sobre aquesta matèria i sobretot, com us deia, coneixement aplicat.